primer lloc, moltes felicitats per la victòria a les eleccions i moltíssimes gràcies per haver-nos pogut rebre avui. A vosaltres. I doncs des de batxillerat estem fent un projecte Cas-Pas per tal de recordar la importància de les institucions comunals i de la participació electoral, i com a cloenda d'aquest projecte estem realitzant les entrevistes als cònsols de cada parròquia. Així que ara res, us farem unes preguntes. Molt bé, doncs endavant. En primer lloc, un cop elegit vostè com a senyor cònsol, quin creu que serà el repte més gran que haurà de confrontar? Bueno, en tenim molts de reptes, però pensem que el més gran potser és tornar a donar a Sant Julià aquest sentiment de pertanyença a la nostra parròquia que sempre ens havia caracteritzat, que tu també mateix ho has dit. A Sant Julià és una parròquia que sempre ens hem estimat molt i en els darrers anys veiem que potser hem perdut aquest amor propi, i això pensem que passa per una millora de la qualitat de vida, millorant certs serveis parroquials, millorant també la manera de fer urbanisme, de gestionar els nostres serveis i els espais públics, i també acompanyat evidentment d'oportunitats de desenvolupament professional a Sant Julià. La qualitat de vida l'entenem com un compendi de moltes coses, i jo crec que millorar aquesta qualitat és un dels grans reptes que tenim. Evidentment també des d'una dimensió de sostenibilitat, de medi ambient, entenent que cada vegada els recursos són més escassos, fa més calor, i també hem d'incloure d'una vegada per totes aquesta dimensió dins de les polítiques públiques. També cap al tema de quan els joves s'independitzen, que és un tema una mica ampli, quines ajudes o millores podríeu donar-nos als joves? Dones un cop de mà? Sí. Bueno, nosaltres hi ha un dels projectes, perquè el Sergi ha parlat ara d'un objectiu com a més llarg termini, i potser no tan tangible, però així com a mesures més tangibles per aconseguir al final que també els joves es vulguin quedar a Sant Julià, també els hem d'oferir oportunitats, i el primer que passa potser és perquè tinguin un lloc on viure. Per tant també estem treballant en un projecte a l'Hotel Pol on hi hagin pisos d'emancipació per joves, a dir, amb uns preus que siguin assequibles per ells, però que també sigui un espai on puguin emprendre la seva vida laboral, diguéssim, els seus projectes laborals. I això passa potser per tenir un espai de coworking, entenem, així amb una paraula més moderna, però un espai on puguin començar a crear els seus projectes professionals i així que es pugui instaurar a Sant Julià tant per viure com per crear els seus futurs negocis o empreses. Sí. A banda d'això, en el propi dia a dia de la parròquia, un dels altres plantejaments per la gent jove que fem és la necessitat d'augmentar els espais destinats al jovent. Un d'ells és l'espai jove, que pensem que ha quedat molt petit i que només dona resposta a un segment d'infants molt concret. Llavors treballarem per intentar dotar-vos d'un espai més ampli que doni resposta no únicament a unes necessitats molt concretes d'infants potser d'edat més petita, sinó a edats més grans, i que a poc també sigui un espai que pugueu gestionar i participar de la gestió només a la gent jove. I quines propostes teniu previst fer a fi de que els joves de la parròquia puguin gaudir d'espais per interactuar envoltats d'activitats esportives i en relació a l'activitat cultural? Mira, començo per la segona part que planteges, que és l'activitat cultural. El primer que hem de recuperar és el centre cultural, que sabeu que hi va haver un incendi a la planta baixa, des de la sala tècnica, i no tant el foc, però sobretot el fum va malmetre l'edifici. Llavors ara estem destinant la majoria de recursos econòmics a nivell pressupostari que tenim des del Comú per poder-lo refer. I aquest pensem que és un espai de trobada
no només per la gent jove, sinó per totes les generacions, perquè gent més gran es trobi amb gent jove, perquè hi hagi activitat d'exhibició cultural, però també de creació cultural. Tu mateix fas pastorets i usas de sobres, per tant, som els primers interessats a que aquest edifici torni a obrir-se i torni a rebossar de vida com havia sigut sempre. I en matèria esportiva sí que havíem pensat altres projectes. En matèria esportiva, de fet és veritat que l'únic espai així indoor que tenim és el centre esportiu, la UEsport, i hi ha hores o franges horaris que està molt col·lapsat. Llavors entenem que els joves han de poder fer esport, però potser també ho han de fer de manera més acompanyada, per tant és una cosa que estem treballant conjuntament amb la UEsport, d'intentar oferir una sèrie d'activitats o uns horaris on els joves tinguin més acompanyament, primer per un tema de seguretat i segon per intentar fraccionar o dividir tots els usuaris perquè tothom hi tingui espai, no? Perquè hi ha moments del dia en què està molt col·lapsat. I després també tenim a l'aire lliure, no? Havíem pensat a l'espai Rocacorba, per què no intentar dotar-ho d'algun espai per fer... em sortirà i té delito que no em surti a mi. Calistènia o alguna cosa així, esport a l'aire lliure en general. Exacte, sí, però també intentar dotar-ho amb recursos humans perquè estiguin ben acompanyats per fer aquestes activitats. Pensem potser a l'espai jove, per què no que el cap de setmana també tingui una oferta d'activitats esportives, més enllà de les culturals, que tingui activitats esportives per fer aquest acompanyament als joves. Perdó, reprenc una mica el que ha dit el Serni, crec que també és molt important, perquè a vegades ens pensem que sabem el que voleu o el que necessiteu o el que us agrada i no. Llavors és molt important dotar-vos també de la responsabilitat, de la part d'administració, de gestió d'aquestes activitats, no només perquè em proposeu, sinó perquè també entengueu què hi ha al darrere de cada activitat. És a dir, quin pressupost necessito, com l'he d'administrar, com l'he de gestionar, què necessito per dur-la a terme. Llavors entenem que el jove s'ha d'implicar també perquè faci coses que li agradin, però que alhora sigui conscient de tot allò que comporta fer una activitat en una parròquia. I per saber totes aquestes propostes dels joves, com us comuniqueu amb els joves de la parròquia? Tens raó que els canals de comunicació no tenim els mateixos, no? Hi ha un perfil molt clàssic aquí i un perfil més modern. Imagina, parlar de moderna sóc jo, tio. Sí. Però mira, una de les coses que estem treballant i arribant al comú és amb el Departament de Comunicació, perquè entenem i sabem que ara mateix la major part de les persones s'informen a través de xarxes socials i potser era un apartat de la comunicació que havia quedat obsoleta dintre del comú, és a dir, que no estava donant la resposta que busquem als usuaris a l'hora d'informar-nos. Llavors, el primer que hem fet, una de les primeres mesures amb el Departament de Comunicació, treballar tot l'aspecte d'informació via xarxes. Nosaltres, una cosa que ens va funcionar molt a la campanya i que de fet els joves ho van rebre molt bé, és el tema de fer càpsules, microcàpsules o comunicats molt curts però contundents, informant de manera directa i no a través de premsa escrita, sinó a través de petits vídeos que sí que creiem que ens van ajudar a apropar-nos al jovent. Llavors és veritat que aquesta comunicació de moment és unidireccional, no? Som nosaltres que hem trobat aquest canal per arribar als joves, ara ens faltaria l'altra part, no? És a dir, que els joves tinguin una comunicació molt més fluida amb les institucions. I aquí és una cosa que un cop més segurament haurem de demanar als joves a través de l'espai jove, a través de la ludoscola, a través de la colla laurediana, a través de les associacions que tenim a la parròquia, com millorar aquests canals d'informació. És a dir, nosaltres podem comunicar molt bé, però si no rebem la informació en contrapartida, podem pensar que ho estem fent molt bé i la informació no flueix, no? Llavors hem d'ara mirar com fem l'altre feedback. Llavors ja et dic, a través de colla laurediana, d'associacions, xarxes socials, creiem que ja és un bon canal per intentar fer-ho més accessible als joves, que vegin que és molt més fàcil poder enviar un missatge, poder parlar o poder relacionar-se, en aquest cas, amb l'administració pública. I després teniu el perfil més clàssic, que sóc jo, que també utilitzo xarxes socials, però de la mateixa manera que durant el dia molta gent ens ve a visitar per qüestions que li preocupen, projectes que volen desenvolupar, igual que ens venen a veure persones adultes, també estem perfectament oberts a
a infants. I un altre dels projectes que pensem que haurem de desenvolupar, i em penso que és la llei de joventut que així ho preveu, és un consell de joves. Tenim un consell d'infants pensat per que sigui representatiu d'aquells infants dels centres educatius francès i andorrà de primària a la parròquia, però que també l'hem de fer extensiu a una altra part, diguéssim, de la infància de més edat com la vostra, per exemple. Llavors el Consell de Joves serà una proposta que haurem de desenvolupar. Com us dic, les reunions amb cònsols també és un mitjà de comunicació que podeu utilitzar. Podeu demanar hora a secretaria general, pujar com heu fet avui i exposar els vostres neguits o propostes. I després, com fa tothom que em troba pel carrer, que és, em para i em diu, mira, tal cosa o tal altra. Nosaltres som gent de poble, passegem per aquí, i un altre dels espais de trobada precisament és l'espai públic. O sigui que també el podeu aprofitar per parlar-nos. Exacte, creiem que és important aquest últim punt que ha dit el Cerny, que no perdem de perspectiva doncs, el seguir fent les coses al poble, que és realment el canal més fàcil perquè algú se t'acosti i et digui el què, no? Perquè és veritat que potser pot imposar una miqueta demanar hora i anar a veure els cònsols o et sembla, ostres, molestaré, no hi vaig, però en canvi, doncs jo cada matí quan porto els meus fills al col·le és raro el dia que no em para algú per comentar-me alguna cosa. Aquest mateix matí una àvia doncs, m'ha costat per dir que la fan fora del seu pis i que des del comú com la podem ajudar o a qui s'ha d'adreçar per inscriure's doncs, a la borsa d'habitatge. I això ho fa també el dia a dia, que no perdem de perspectiva que tot i estar al comú seguim sent gent del poble amb les necessitats i creiem que al final ser proper i no perdre doncs, de perspectiva d'on venim és important. Vindré al col·le també a veure'ls. Que aquesta l'estic perdent de perspectiva i no l'hauria de perdre. Sí. Doncs les nostres preguntes ja estan. Moltes gràcies per haver-nos acollit i per haver-nos respost les nostres preguntes. A vosaltres. Molt bé, ha estat un plaer. Qualsevol cosa que tingueu a futur ja ho sabeu que les portes estan obertes. Aquest feedback